Obrim pas amb Xavier i Sarrià i amb Miquel Ramos des de dijous dia 21 de març que tenim el nus en la gola, vosaltres també. I se anuncia a través de les xarxes socials que parlava d'una aturada temporal, una aturada indefinida. Es podeu explicar un poc els motius? I el motiu bàsicament és que portem 20 anys tocant, portem des que érem adolescents tocant junts, des de l'institut, i en aquests 20 anys doncs, hem viscut moltes experiències i hem viscut coses increïbles, però bueno, també ha arribat el punt de dir que hem de descansar per a madurar què volem fer amb el grup. No? I així va sorgir la idea, després de fer el discoratge, va sorgir la necessitat d'aturar el grup i dir que bueno, fins així s'acaba un cicle, una etapa, i el discoratge continua vigent, no necessitem fer un altre nou disc i per tant tampoc anem a fer més gires sense cançons noves. No? Farem aquesta última gira i acabarem aquesta etapa de 20 anys Obrim Pas i després ja veurem què farem. No ens marquem un retorn, no ens marquem un abandonament definitiu de les dolçaines i els instruments, sinó que en realitat és una aturada per a pensar què volem fer en un futur. I no ho tenim decidit, la veritat és que encara no ho tenim decidit. Podeu tornar, podeu no tornar, podeu fer un altre disc o no, podeu fer una... A banda de la gira, seguirem que esteu portant-la ara en marxa. L'any 2014 sí que teniu previst fer un parell de concerts forts, no? Sí, potents. Previst de fer un parell d'acústics. Però bé, tampoc les coses són tancades del tot, no? És el que tenim en la idea. I el que sí que està clar és que l'aturada serà indefinida. És a dir, no volem marcar-nos cap data d'uns 2 anys, 3 anys, 4 anys, 5 anys, ni volem dir que tornarem o no, perquè tampoc ho sabem, no? Ara realment el grup tanca una etapa i el grup s'atura i ja veurem. L'any que ve doncs, ens agradaria fer 2 concerts en acústic, perquè estem treballant en aquest format acústic dels últims anys i la veritat és que ha anat madurant en els últims temps i ens agradaria fer 2 concerts grans en aquest format, però a partir d'ahir doncs, ja veurem que... La veritat és que amb aquest format acústic no trobem a faltar els escrais, ni els amplificadors, ni els metalls, eh? Esteu que s'aneixiu amb els acústics. És un altre format i per a nosaltres ha sigut tota una experiència trobar-nos amb les cançons des d'una altra perspectiva, no? Inclús cançons que feia ja molt de temps que no tocàvem en els concerts convencionals, no? De rock, adaptar-les al format acústic, antigues cançons com Dakar, com Records, cançons que ja feia temps que no formaven part del repertori habitual. Per a nosaltres ha sigut tota una nova experiència adaptar-les, aquestes i les noves també, no? I de veure com són capaces de funcionar amb altres instruments, amb altres ritmes, i la veritat és que a nosaltres ens emociona molt el tocar este, tot, adaptar les noves cançons i les antigues al format acústic perquè ens donem compte, no, de la cançó, de l'ànima de la cançó, no, com pot ser interpretada en diferents estils, no, en estil més rockero, en estil acústic, i tenen ixa ànima, no, que des d'un principi li vam voler donar. Amb la viola de roda, amb la dolçaina, amb la percussió, el baix. Esteu de gira ja, heu estat a Ontinyent, a Llíria, amb 2 concerts molt emotius després de l'anunci, amb Moixerangues, amb llàgrimes damunt de l'escenari, amb llàgrimes entre el públic. A on teniu tancat la gira? En quins pobles, en quines ciutats? Doncs enguany farem una gira, bueno, la gira seguirem, és una gira curta de concerts elèctrics, diguem, concerts normals, i la gira acústica que ja teníem prevista per enguany, doncs s'entrellaçarà a misses dates, no? La gira acústica ens portarà a Alcoi, a Pedreguer, a Betxí, també a Sant Celoni, a Barcelona i altres pobles i ciutats del país. I la gira seguirem, la gira de concerts grans, diguem, en format habitual. Doncs també recorrerà tot el país. Tenim algunes dates tancades, com el Feijó, per exemple, i també altres concerts que ja anunciarem aviat. I esperem que ens porti... Bueno, estem tancant també dates a països, a llocs on sempre ens hem sentit molt a gust, i altres països com de Sud-amèrica on no hem estat mai i tenim ganes de viatjar enguany. No? Ara de moment tenim al País Basc la primera data i a principis d'abril farem Madrid, que a Madrid solem anar tots els anys i la veritat és que funciona
funciona molt bé. A Madrid ens estimen molt. L'any 1993 començareu, estem en el barri del Benimaclet, que és molt simbòlic per a vosaltres, que representeu aquesta València lliure, combativa, alegre. Començareu en l'Institut Ben Lliure, Xavi, però estaves tu només, no?, de tots els integrants que sou ara, sí, quan fareu aquelles primeres maquetes? Sí, clar, al principi fèrem un grup que eren tres persones, que ja era Obrim Pas, però a l'any següent ja va entrar Robert, i l'any següent entra Gironès, entra Miquel Ramos... Les entrades van ser les Laonades, no? L'institut teníem dos grups, teníem Obrim Pas i un altre grup que era Euradexodus, bueno, sí, que era, tenien ells, i nosaltres anàvem fitxant ahí components de l'altre grup. I després estava Gironès, que anava per ahí, pululant. Què va fer la pensada d'introduir la dolçaina amb sons hardcore, punk, reggae? Bueno, la veritat és que havíem escoltat grups com Graford, per exemple, Pixamandúries, que al Principat ja havien, sobretot en directe, havien incorporat la gralla, i també influenciats per Neu Gorriac, que havia mesclat el Versolaris amb el hip-hop. Doncs nosaltres també teníem moltes ganes de provar aquesta mescla tradicional amb, o sigui, tradició amb modernitat, no?, i se barreja amb les arrels, versant les nostres pròpies arrels amb la música negra que escoltàvem, i vam conèixer en Miquel, que bueno, anava a la seva classe, que tocava la dolçaina, i li van dir, Miquel, vine al local d'assaig que estava a costa de l'institut, i va vindre a provar, i de fet la primera melodia que va tocar va ser la de No està sol, la de No tinc esport, que és una de les més conegudes, va ser així espontàniament en el local, de seguida van flipar la barretxa i van dir, pues, de saco en això. Quins són els punts que ara mateix vos preocupen més? I del País Valencià, quines són les lluites que estan encara pendents després de 20 anys, Miquel? Bé, és una mescla de preocupació però alhora d'esperança, perquè la veritat és que si comparem la situació actual amb la que hi havia quan van començar, a nivell cultural però també a nivell social i polític, han canviat molt les coses. Algunes coses, evidentment, podem estar ben orgullosos de com la gent des de la trinxera, no, de, cultural i inclús política del País Valencià ha creat una escena cultural i unes alternatives socials i polítiques molt potents, malgrat la situació adversa, no, de que un govern que no ajuda, un govern que no només no ajuda, sinó que te boicoteja i te persegueix, no, malgrat això, nosaltres pensem i veiem que és una realitat que els moviments socials han crescut molt al País Valencià, que tenen una força espectacular i que s'han creat a base de voluntat. I això és molt important, és a dir, haver creat les coses des de la base i sense cap tipus de recolzament institucional, això té un valor afegit, no? Per altra banda, també una miqueta de preocupació, evidentment, doncs, perquè la situació social i política i econòmica del nostre context, ja no només del País Valencià, sinó en un context global, doncs és complicada. El que passa és que nosaltres confiem molt en el treball de la gent que ha estat batallant anys i anys a les trinxeres, no? I que pensem que n'hi ha un projecte, n'hi ha un projecte alternatiu al que ens volen imposar i al que ens volen vendre, no? I l'important és que la gent tinga la decisió i tinga la capacitat d'explicar aquest projecte i de defensar-lo, no? Amb dents i ungles, i en això estem nosaltres. Estàvem des que vam començar i hem estat durant tots aquests anys. I nosaltres, per tant, mai hem sigut pessimistes ni hem volgut transmetre una sensació de desesperació o de pessimisme, tot el contrari. Sempre hem volgut encoratjar a la gent a que se sentirà orgullosa del que té i del que havíem creat i de que tirarà endavant. Vull preguntar-vos una cosa, perquè no heu estat mai en 20 anys en Radio Televisió Valenciana actuant, crec, no? Mai. I això vos ha preocupat en algun moment, vos ha entristit o ja directament ho heu donat per perdut? Jo crec que al principi, quan vam començar, doncs, d'alguna manera es veia normal, no? No sé, estàvem com acostumats, hi havia aquesta política ja d'entrada i hi havia un boicot i un silenciament a la música de Valencià i més encara si tenia un missatge polític clar, i pues, vivíem doncs, resignat a aquesta situació, denunciant-ho, però pues això, a mi aquesta resignació que un poc ens ha amelat als valencians. Les coses van canviar molt a partir del 2005, quan es va crear el col·lectiu Obrim Monllor de música en valencià, que
que es va encetar una campanya per a protestar i per a trencar aquesta resignació i dir no, això no és allò normal, no? I hem de denunciar aquesta situació i hem de reclamar els nostres drets, no? Al cap i a la fi. I a partir d'ahí doncs es va començar a intentar bueno, posar en evidència aquestes polítiques d'alguns de la Generalitat Valenciana de dir que ells defensaven la llengua quan en realitat estaven marginant i boicotejant sistemàticament els qui la utilitzàvem i en la cultura, tant en la música com en la literatura, com en el teatre, etc. No? I així que, bueno, amb els anys sembla que s'han començat a obrir escletxes i és el que deia Miquel, entre tots, entre totes i tots, des de baix, comencen a veure aquests fruits de totes les mobilitzacions de molts anys. No? A més, per a nosaltres també ha sigut molt, molt significatiu que hàgiu sigut molts i moltes dels treballadors i treballadors de la ràdio i la televisió pública valenciana els que d'alguna manera heu lluitat per a que nosaltres no només obrim pas, sinó tots els músics valencians estiguem a la nostra televisió, no? I la veritat és que és d'agrair que durant tots aquests anys s'hagi colat alguna cançó nostra de La Gosa Sorda, de Feliu, de Pau a la Bajos, en alguna peça, encara que fora dels esports o encara que fora d'algun altre programa que d'alguna manera sortejava aquesta censura, no? Implícita que hi havia allà, i evidentment reconèixer el treball pues, tant que has fet tu a la ràdio en Alta Fidelitat, com el Pau, com altra gent que heu estat treballant de valent per a fer-nos un lloc allà a la gent que cantàvem en la nostra llengua i que també és nostra, la televisió. I evidentment nosaltres mai hem mirat a la televisió com un enemic, a la televisió pública, tot el contrari, perquè teníem molts aliats allà dins, perquè teníem molta gent de confiança que sabien que es creien realment la funció pública de l'ENS. Llavors nosaltres sempre confiàvem en aquesta gent. Evidentment una cosa sou els treballadors i una altra cosa són els que manen, no? I els que manen doncs malauradament ja sabem quines es gasten. Confieu en que podem lluitar en els pròxims temps per aconseguir la ràdio i la televisió que ens mereixem els valencians? Bueno, és l'obligació lluitar per a recuperar la ràdio i televisió pública, que és una eina, ha de ser una eina al servei del poble, una eina al servei d'una llengua i una cultura minoritzada que pateix uns atacs sistemàtics i per això precisament es va crear la ràdio i televisió o s'hauria d'haver creat, i és l'obligació lluitar per recuperar aquesta eina, per fer-la un mitjà doncs, públic, participatiu i democràtic com hauria de ser. No? Els missatges que heu transmet el Sobrin Pas, a banda de la potència i de la qualitat musical, han sigut universals, i vosaltres heu dut a terme allò de la globalització des de la localització, no? Perquè en definitiva el que reivindiqueu vosaltres són reivindicacions universals. Sí, nosaltres sempre ho hem dit, que les nostres cançons parlen de problemàtiques que perfectament podria denunciar un jove a Berlín o un jove a Palestina, evidentment en contextos molt diferents, no? Però evidentment el missatge dins de lo que tu comentaves de la globalització és que els problemes globals són els problemes globals, ens afecten a tots, i llavors les nostres lletres en aquest sentit tenien aquesta perspectiva que cadascú la feia seua i cadascú la adaptava al seu context. I jo crec que això ha sigut una de les claus de que aquestes lletres hagin travessat fronteres, perquè a més una cosa molt significativa és que nosaltres quan anàrem a Alemanya per primera vegada li vam donar molta importància també al missatge, i per això vam traduir les lletres a l'anglès i ens vam dur una caixa amb uns díptics, amb les lletres traduïdes del valencià a l'anglès, no? Perquè entengueren del que estàvem parlant. I casualment, doncs, sí que ho entenien i ja s'havien preocupat més d'un d'ells de buscar de què estàvem parlant, i és a dir, que avui dia, i més avui dia, que hi ha una comunicació global en les xarxes socials espectacular, els missatges corren molt, molt ràpidament, i Xavi, que ha sigut el lletrista durant tots els dos anys, ell ha sabut construir unes lletres i unes cançons que són perfectament interpretables i assumibles per qualsevol persona en qualsevol context d'este món. Les lletres de les cançons estan plenes de lemes, d'himnes, de crits que ja ens ha quedat per a la història de diverses generacions. A més, vosaltres heu demostrat durant 20 anys que heu enderrocat fronteres idiomàtiques. Podem posar l'exemple del Japó, que a mi personalment em fa molta gràcia i m'enorgullís saber que hi ha japonesos que gràcies a vosaltres s'han enganxat a la dolçaina i que l'aprenen, la toquen, no? Quin fenomen!
Sí, la veritat és que nosaltres també ens vam sorprendre, no?, de quan vam arribar a Japó i vam veure un xaval que tocava l'Olsaina, va vindre a parlar amb nosaltres, que havia pres la flama i tal, que ens havia conegut i s'havia comprat una d'Olsaina, el tio estava estudiant allí en Tòquio i tal. I després en els concerts, pues, veure la resposta del públic japonès, superentregat, ballant i cantant com podien les cançons, doncs va ser, era molt motivador, no?, de pensar, ostres, pues això que dèiem de My Group. Vam començar a l'institut, als 16 anys, en un context difícil. Tot el món ens deia que no arribaríem a cap lloc amb aquesta proposta i estàvem allà en el Japó tocant, no? I això és el que més t'omple d'orgull en aquest moment, en aquest concert, estar a l'escenari i pensar això, no? I veure tanta gent que està també treballant per això, no? No anireu a cap lloc, no canteu en valencià que no anireu a cap lloc, no, us deien. No, ja ni això, ja érem quasi exòtics en la nostra casa, no? És a dir, ai, mira que majos, canten en valenciano, que simpàticos, no? Sí, era un rotllo així molt, no? Bueno, es deia com ara que les coses mai canviaran, que no sé què, sí. Que són uns... Pues això, que són uns adolescents i això, no sé què... El llibre Disc Coratge, com diu la revista In The Rock, és una nova proclama musical valenta amb un CD i un llibre que analitza les cançons amb les paraules escrites per la ploma d'Eduardo Galeano, d'Isabel Clara Simó, de Vicent Partal, Pau Alabajos, Manuel Baixauli... Efectivament, està molt vigent. El vostre missatge connecta directament amb les reivindicacions d'ahir i amb les d'avui. I d'alguna manera este disc sí que és retrospectiu, no?, i autobiogràfic. No sé si un poc de comiat ja n'hi ha, sí, no? Bé, ja fèiem el disc, doncs ja teníem un poc clar que volíem fer l'aturada. I bé, vam començar a fer cançons, ens naixien cançons un poc així de plasmar que ha sigut Obrint Pas per a nosaltres, que les històries del principi, els primers concerts, bueno, les primeres batalles a València, no? I volíem fer un càntic a la nostra gent i a tot el que hem fet entre totes i tots. I per això va sorgir este disc, no? I també el llibre, pues, naix un poc d'això, no? D'aprofundir un poc més en les cançons i que amics nostres de tota la vida i gent que admirem donant el seu punt de vista també del que ha estat el grup i del que sentim, no? Així tenim cançons, per exemple, El País de l'Olivera, que és una cançó folk preciosa, La Jota de Valencians... D'alguna manera també esteu fent homenatge a aquells que estaven abans que vosaltres, grups com el Tall, no? Que vosaltres formeu part d'aquest moviment, no?, de recuperació de la tradició. Nosaltres diem que som fills del Tall, som fills d'Ovidi, som fills d'altra gent. Bé, el Tall en especial perquè és un grup molt semblant a nosaltres, és un grup de música de molta gent, un grup que va mesclar moltes coses també i un grup que els nostres pares ho escoltaven i del qual tenim molta amistat i hem coincidit molt amb ells. I bé, entre tots formem part d'este treball de recuperació de la cultura popular del País Valencià i de la música popular del País Valencià que es va iniciar, doncs, amb gent com Fuster, com Estellers, com tants altres que en una època molt difícil en el franquisme va iniciar aquest treball. Nosaltres ens sentim un poc fills d'aquest treball, més que eres fills d'aquest treball, igual que nosaltres, moltíssima gent de la nostra edat, i el que nosaltres esperem és que moltíssima gent jove que ve per darrere, doncs, faci més passos endavant i que faci coses molt millors i que, en definitiva, treballem per normalitzar d'una vegada la nostra llengua i cultura del nostre país. Vosaltres sou fills, hereus, però ara també vosaltres teniu els vostres fills i hereus. Heu creat escoles, sou un referent musical. I m'agradaria que ens centrarem un poquitiu en la gira, perquè Seguirem, que és el nom de la gira, és un dels himnes que trobem a Coratge. És una cançó preciosa en la que ens transmeteu l'il·lusió de continuar endavant i de lluitar contra la por. Esta cançó va dedicada a una persona molt especial, una dona també combativa, segurament la millor ambaixadora que ha tingut del Obrint Pas i també del País Valencià, Mavi Dols, una valenciana que va morir fa 4 anys i que estava en la lluita a favor de la cultura. Des de Barcelona va crear l'Espai del País Valencià, formava part de la Fundació Ramon Barnils de Periodisme. Bueno, ha fet tantes tasques a nivell social i cultural, també familiar teua, no?, de Miquel. Mavi Dols és un poc també símbol i reflex de tota aquella gent que anem en el vaixell, que estem allà espentant-vos, no? Home, la Mavi, des d'un principi,
quan érem uns xiquets, bàsicament, i anàvem amb la maqueta, ella ja es va encarregar de promocionar-ho en el sentit en què estava ben orgullosa de que xics joves com nosaltres cantarem en valencià i donarem i se pas endavant, no? I sempre s'ha ajudat, sempre s'ha fet costat i sempre ha estat ben orgullosa i estava inclús a primera fila en els concerts, no? És a dir, que per a nosaltres, evidentment, a mi personalment, doncs, evidentment, era la meva tia i li guardo molt de respecte i molta estima i per a, evidentment, agraeix molt que tot el grup hagués sentit ixa, també ixes ganes, no? De dedicar-li aquesta cançó perquè la veritat és que tant la Mavi com molta altra gent, no? Que ha estat batallant amb nosaltres des del primer moment, no? que no era fàcil tampoc apostar per un grup de joves així melenuts i desvergonyits com nosaltres, no? I la veritat és que evidentment doncs és molt, per mi és molt important això. Molt bonic que la gent es diga així, no? Seguirem. Perquè a més el verb seguir és necessari. Vosaltres teniu la... sempre heu partit de la idea de la lluita de resistència un poc indígena, no? Però no ens quedem en la lluita indígena perquè no volem convertir-nos en una reserva. Sempre treballeu el concepte d'esperança, no? Estem orgullosos de les nostres arrels, de la cultura d'aquest poble i com a... Bueno, com a indígenes defensem els nostres drets, els nostres no només culturals, sinó també els nostres drets polítics, els drets també a la revolta, no? I a dir que ja n'hi ha prou d'estar colonitzats i ja és l'hora de començar a alçar-se. Portem alçant-nos durant molts anys, venim de situacions molt complicades, molt abans com la transició, com el franquisme, com abans en la Guerra Civil, i és un treball de fons que es porta fent al País Valencià des de, doncs això, des de generacions, i com ha dit Miquel abans, ara estem, nosaltres som testimoni un poc quan anem a tocar arreu del país de veure tanta gent jove que està disposada a prendre el relleu, no? I això és el concepte de seguirem, no? La voluntat de seguir, passi el que passi, encara que la situació sigui difícil, no? I sobretot també la voluntat de seguir des d'aquestes persones com Mavi, com tants altres, que potser no són coneguts, o no són mediàtics, o no destaquen en un àmbit públic i els seus àmbits, en els seus treballs anònims i voluntaris, i aquests herois quotidians que diem, estan tirant endavant tota aquesta lluita d'una manera... doncs amb tota la força que tenen dins, sense esperar res més a canvi, no? No sé si ara per acabar podríem recordar alguns moments mítics. Jo crec que tots els viatges que han fet han tingut alguna cosa especial, tant a Europa, jo recordo per exemple la gira que van fer a l'Europa de l'Est, que per nosaltres va ser un descobriment, viatjar per Croàcia, per Bòsnia, tot allò per nosaltres va ser... hem tornat 3 o 4 vegades més i la veritat és que per nosaltres era impensable que tornarem 4 vegades a Croàcia, no? I ens cridaven, tornàvem a anar i vam estar tocant, per exemple, en la tornada d'un grup mític croata que es deia Cervesa Freda, Lano Pivo en croat, i ells van triar com a teloners a nosaltres. I era el grup mític de Croàcia de punk, i hi havia 20.000 o 30.000 persones a la MTV fent un directe, vull dir... Això per nosaltres és una anècdota, no? Però sí, clar, milers. Com este, la veritat és que podríem dir molts. Podríem dir milers. Jo també en Palestina va ser una experiència brutal, a Venezuela, però jo també destacaria també els moments més íntims, mítics, del principi, dels primers concerts. Els primers concerts, recorde, a la Marina, concerts a Finestrat, a pobles així, que nosaltres descobríem el país i fèiem... anàvem en autobús, anàvem en tren i carregats amb els instruments. Era, clar, era una altra època, no hi havia internet, ni mòbils, ni res. I aquests moments tan autèntics, no? Amb el públic, intentant nosaltres donar a conèixer les nostres cançons i descobrint, coneguent gent que parlava, que vivia la vida com nosaltres, que pensava com nosaltres, arreu del país. I aquests moments que comencíem a conèixer el nostre país també va ser molt, molt especial. Sí, jo crec que un dels grans tresors que hem obtingut amb el grup és haver conegut el país de dalt a baix, d'est a oest, i com ha dit Xavi, de veure com arreu del territori hi ha gent que viu i sent igual que nosaltres i que a més
i que ens ajuda des del principi, perquè al principi les coses no eren gens fàcils i la gent va apostar per nosaltres jugant-se moltes vegades moltes coses, no? Allà, a muntar un concert d'Obrim Pas allà, i nosaltres anàvem al que podíem, allà dormint en casals, anant en tren, com deia Xavi. És a dir, que evidentment tot això, els records del principi són... I a més és molt curiós que ara molta gent, quan has anunciat esta aturada, t'ho està recordant per Twitter, no? Recorda aquell concert que vareu vindre al meu poble, que érem uns xiquets i que tal, no sé què. Estan pensant fotos ara, bueno, sí. Dels inicis, estan pensant vídeos. És emocionant veure el moviment de les xarxes socials que estan immediat, no? Sí. De la transcendència que tenen els Obrim Pas. Pues després de 20 anys, moltíssimes gràcies per navegar a tota vela, com heu dit vosaltres en alguna ocasió i en el comunicat, cap a rums marcats contra la por, perquè no volem tindre por. I volem seguir anant de la mà, no?, amb vosaltres. Seguirem. Gràcies. Gràcies, Tarem.